travelling circus came. They brought an intelligent elephant. Benvinguts al programa de and Conca Ellie was Televisió, her on diversos cursos de tercer fins a sisè de primària de la Mancomunitat de la Conca d'Òdena venen a aquest plató per resoldre 3 preguntes de 4 matèries diferents. Les matèries són actualitat, matemàtiques, ciències i llengües. Abans de continuar amb la introducció d'aquest programa, informar-vos de que a part de veure'ns per televisió, com esteu fent ara, també ens podeu veure per internet. Primerament, www.youtube.com i un cop a dins fiqueu Global Production SCP. També tenim un Facebook d'assignatura pendent, que és www.facebook.com i a dins hi fiqueu grup assignatura pendent. I dir-vos que també tenim un blog d'assignatura pendent. Ara sí, continuem amb la introducció. Nens i nenes, dir-vos que teniu 30 segons per respondre cada pregunta i, com ja he dit, són 3 preguntes per matèria. Són 3 participants de cada escola i tornem-vos a dir que si la falleu s'us petarà un globus. Sí? Doncs ara sí, un cop feta la introducció, passarem a presentar les escoles que avui ens acompanyen a aquest programa. A la meva esquerra tenim Maria Borés, benvingudes les 3 noies. Primer tenim la Noelia Santano. Tu tens 9 anys i ets de la Pobla, oi? Sí. I les teves aficions quines són? Ballar i fer gimnàstica rítmica. Molt bé. I també col·lecciones... Cromos o precicats. Molt bé. I tens una tortuga? Sí. Té nom? Sí, tórtol. Molt original. La segona participant d'aquesta escola és la Meritxell Vizcaíno. Benvinguda també. Tens 9 anys i ets de Cabrera d'Anoia. Sí. I les teves aficions quines són? Patinar sobre gel i en línia. Molt bé. I tu tens molts animals? Sí. Tots tenen nom també? Sí. Si els vols dir? Les dues gosses es diuen Nala i Xuspi, les gates Bala i Lluna i l'ocell es diu Pepe. Molt bé. I la tercera i última participant de l'escola és la Lucía Jiménez. Benvinguda també. Tens 9 anys i d'on ets tu? De la Pobla. De la Pobla. I fas gimnàstica rítmica. Hi ha algú més? Sí. Faig patinatge. Molt bé. I tens 2 hàmsters. Sí. També tenen nom? Sí. Com es diuen? Un que és blanquet, que es diu Neu, i un altre que és gris, que es diu Fumet. Fumet. Molt bé. I ara la segona escola que vull fer aquest programa, que és l'Acadèmia Igualada. Benvinguts els 3 també. Primer tenim el Joan Massi. Sí? Tens 9 anys i ets d'Igualada. Les teves aficions quines són, Joan? Tenis taula. Ping-pong. Fa molts anys que jugues? Sí. Molt bé. I també col·lecciones? Fòssils. Fòssils. O sigui, t'agrada... Bé. I tens també 4 animalets? Digue'm quins són. No tenen nom. No tenen nom. 3 peixos i un ocell. Bueno, molt bé. La segona participant i la noia d'aquesta representació de l'escola és la Laia Bertran. Benvinguda, Laia. Tens 9 anys i ets d'Igualada. I les teves aficions quines són? Fer esport com handball, bàsquet i futbol. I futbol. I atletisme. Molt bé. I tu col·lecciones alguna cosa? Si m'he descobert una cosa abans, col·lecciono cromos de Camp Rock i els animals. Molt bé. I també tens un animal? Sí. Una tortuga d'aigua. Sí. Com es diu? Quico. Quico. Molt bé. I el tercer participant d'aquesta escola és l'Adrià... Senar. Exacte. Tens 8 anys i ets d'Igualada. Les teves aficions? Són les matemàtiques i els esports. O sigui, tenim un esportista matemàtic. Molt bé. I ara sí que, un cop presentat les 2 escoles que ens acompanyen avui, començarem amb assignatura pendent. Com he dit al principi, hi ha 4 blocs i ara comencem amb el de matemàtiques. Tranquils, anirà bé. I ara les mans a darrere la taula i sobretot penseu-vos bé, després ja apretareu. Atenció a la primera pregunta de matemàtiques. Tenim 2 pastissos i 6 amics per repartir-lo. Quina part de pastís tocarà a cada nen? Ja. Un quart? No. Resposta incorrecta. Donem rebot a l'altre equip. Torno a repetir. Tenim 2 pastissos i 6 amics per repartir-lo. Quina part de pastís tocarà a cada nen? No?
25 d'una part? No. 0,25? Podem mitja una altra part. A veure, passem rebot, que no és correcte. Un terç. Ara, resposta correcta. A veure, us hauríem de petar un globus perquè el primer l'heu fallat, però com que heu dit la resposta correcta, deixem que hem compensat aquest negatiu que teníeu, vale? I aquí l'heu fallat, però com que era de rebot, doncs no s'us peta el globus. Segona pregunta de matemàtiques. Quants costats té un hexàgon? Ja. 6. Resposta correcta. Molt bé. I tercera i última pregunta de matemàtiques. Digues un objecte de la teva classe que tingui forma de cilindre. Ja. Ategamento? Resposta correcta. Molt bé. Heu vist que les de mates de moment bé, no? Han sigut ràpids tots. Bé, com sabeu, al vostre col·le vam venir a gravar uns vídeos. Us en recordeu? Voleu que els veiem? Sí. Doncs primer donarem pas al vídeo del Maria Borés. Anem a veure aquest vídeo.